8. La conquesta. El rei ha conquerit un nou territori. Totes les ciutats de la corona estan millor econòmicament, també la nostra, ja que la comtessa Carablanca va jurar lleialtat al rei. S'han celebrat festes i s'han muntat fires i banquets en tot el regne. La comtessa Carablanca ha nomenat 3 nous cavallers i mossèn Mussol ha celebrat misses recordant els herois de les batalles. Ara, el rei vol conquerir un nou territori i demana la vostra col·laboració. Aquestes són les vostres opcions. A. Implicar-vos poc en la campanya. Aquesta conquesta és perillosa i opineu que en traureu pocs beneficis. Decidiu no arriscar-vos gaire i enviar pocs cavallers. Necessitareu una carta de diners, 2 de cavallers i una de mà d'obra. B. Implicar-vos molt en la campanya. Aquesta conquesta és una gran oportunitat i esteu segurs que millorarà la vostra relació amb el rei com més l'ajudeu. Necessitareu 2 cartes de diners, 4 de cavallers i 2 de mà d'obra. C. No implicar-vos en la campanya. Aquesta conquesta és perillosa i creieu que la ciutat no està en condicions de col·laborar. Decidiu enviar una delegació de la ciutat perquè convenci el rei que us deixi al marge de la campanya. Necessitareu una carta de cavallers. Teniu 3 minuts. Us queda 1 minut. Us queden 30 segons. Ai, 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 que us queden 10 segons. 3, 2, 1... Temps!